És un moment especial. I jo crec que la imatge d'aquesta sala plena, com està avui, és una bona demostració. Però no només és perquè hi ha molta gent en aquesta sala, sinó pel tipus de gent que hi ha en aquesta sala. I crec que això és un indicador d'aquesta especificitat, d'aquest moment excepcional que estem visquent. Crec que això, només per començar, posar de manifest sala plena i sala plena amb diversitat, amb gent de partits polítics, amb gent de sindicats, amb gent de clubs esportius, amb gent del món cultural, amb gent del món de la creació, alguna empresa fins i tot que també s'ha volgut adherir, amb gent que treballa a l'entorn dels nouvinguts, etc. Bé, ja és allò el millor començament possible. Això, a 4 dies de la manifestació, vol dir d'alguna manera que hi ha una part de tot aquest procés que ja l'hem fet diferent, gent que segurament no estem d'acord amb les solucions concretes de futur sobre el país, però que en tot cas ens reconeixem en un subjecte, que és el nosaltres, i que tenim ganes de parlar-ne, sense pors, sense un encotillament que ens fa grinyolar aquest subjecte, que és el nosaltres, i que tenim ganes de seriosament, en plena democràcia, i amb això sí que coincidim tots plegats. Si hagués de tenir un titular aquesta manifestació, creiem que és el reclamar l'exercici d'un dret democràtic, el dret d'autodeterminar-nos i per tant de poder decidir en aquest subjecte que hem definit, que és el nostre país, i poder decidir en un marc perfectament democràtic, perfectament reglat, però sense cotilles, sense pors, sense amenaces i amb tota la tranquil·litat. I després tothom respectar el que surti d'aquest procés de discussió. Treballar per un país inclusiu, que tingui una cohesió social, no perquè sigui una etiqueta de moda, sinó perquè així són els països que tenen qualitat de vida. Vull manifestar el meu rebuig pel que significa de menyspreu a la voluntat popular i d'agressió a l'autogovern de Catalunya. En un moment en el qual, com a país, ens tocarà, per sort, parlar molt de com volem ser en un futur, esperem que pròxim. I aquí, insisteixo, hi ha diferents vies. Però en tot cas ens tocarà molt parlar de model de país, ens tocarà parlar molt de com volem ser i de com som i de com ens organitzarem. I en aquest sentit, la perspectiva o l'accent metropolità hi ha de ser present. Aquí, si una ciutat representa aquesta perspectiva metropolitana, creiem que és un espai que aplegui partits, aplegui entitats, ciutadania, doncs en els anys i en els mesos que ens venen ens sembla especialment important. I a vegades ens en sortim, i a vegades ens en sortim, i a vegades una tonteria de sobte ens indica que ens en sortim. I a vegades una carambola de sobte ens demostra que ens en sortim. I a vegades ens en sortim, i a vegades ens en sortim, i a vegades una tonteria de sobte ens indica que ens en sortim. I a vegades una carambola de sobte ens demostra que ens